La FIET és el primer Fòrum Internacional d'Educació i Tecnologia. És un event emmarcat dins del tricentenari de Catalunya, en aquest cas dins dels actes de celebració, dins de l'eix de pensament i, per tant, és una de les activitats que està pensada no tant per a celebrar una efemèride passada, sinó per a imaginar-nos quin hauria de ser el futur del nostre país. En aquest cas, l'educació no la podem concebir sense la tecnologia i, per tant, vam definir un espai de reflexió, de debat més científic i tècnic que no públic sobre la relació entre l'educació i la tecnologia. Heu de saber que som un país que vol ser gran, però que de recursos naturals, és ben conegut, en tenim pocs. Però pensem que les persones, que és l'actiu i és el capital més important que tenim, és això que ens pot fer créixer com a país i, per tant, l'educació n'ha de ser protagonista. Vostès aquí durant aquests dies faran recerca de tecnologia i educació, la faran d'una manera compartida. Dir-los des del govern, amb la part que ens correspon, la voluntat d'acollir aquests treballs que vostès avui comencen aquí en forma de projectes de recerca més sostinguts en el temps. La tecnologia canviarà i canviarà l'educació, ja ho està fent, de fet. I durant 3 dies a Tarragona vosaltres en donareu testimoni i anticipareu nous canvis. Però no podem perdre de vista quin és l'objectiu últim: crear escenaris educatius flexibles i adaptables a la societat digital per poder formar ciutadans autònoms i, sobretot, ciutadans crítics. Ciutadans que tinguin la capacitat per destriar la informació rellevant del gran marasme d'informació que sovint trobem a internet. I, per tant, dotar-los d'eines que els facin capaços d'afrontar amb confiança els grans reptes individuals i col·lectius que tenim al davant.